Aquests dies acabem de tancar un nou cicle de cinema de terror a Cardedeu, el Cardo Terror. Aquest certamen va néixer fa uns anys per recuperar les entranyables 12 hores de cinema que es feien a l'antic cinema, on ara hi ha el Centre Cultural. Aquell lloc sí que feia posar la pell de gallina. Al capdavant hi havia en Joan Torruella, que ja veureu que no acabava de dominar la pronúncia dels noms de les grans productores de cinema nord-americanes. Els més joves de Cardedeu van tremolar d'allò més divendres a la nit. Al cinema municipal es van celebrar les 12 hores de terror que van tenir tots aquells que van assistir esfereïts fins a les 7 del dematí. El passat divendres, dia 15, va tornar a projectar-se un cicle més de terror. Organitzat pel Patronat Municipal de Cultura, va portar 5 noves pel·lícules per veure. El cicle va començar a les 9 de la nit, més tard del que acostumava a començar, i es van projectar les següents pel·lícules: Exquisites ternures, Candyman 2, En la boca del miedo, Testigo mudo i La nueva pesadilla de Wes Kramer. Després del cicle, va haver persones que es van voler donar l'opinió. Hola, com et dius? Em dic Jason. I què tal estàs passant aquesta nit? Terroríficament bé. Com és que t'has decidit a vindre aquí al cicle de terror? Perquè era una de les poques activitats així pel jovent que es fan al poble, no? I he volgut assistir en aquesta... Veus molta gent? Creus que això tindrà èxit? Se seguirà fent o...? Sí, espero que sí, vaja. Sí, la gent que ens agrada aquest tema de la por i coses així, espero que es continuï fent. A quina hora t'has pensat marxar? Suposo que quan acabi. Potser vaig a menjar alguna cosa de xurros, però suposo que quan acabi. Però una de les polèmiques va ser la suprimició del Dia de la Bèstia. En Joan Torruella, màxim responsable del Patronat Municipal de Cultura, va explicar el perquè de la suprimició. Bueno, el problema del Dia de la Bèstia, més que tot, vull dir, va ser un problema originat, perquè avui totes aquestes distribuïdores de cinema ja s'han convertit totes en multinacionals, que ja s'ha acabat allò que anaves a Barcelona i anaves a topar amb el senyor Jaume o el senyor Josep. Vull dir, avui funciona tot a nivell de multinacional, i aquestes cases totes, Lauren, Columbia, Universal Pintures, Warner, en fi, totes ja tenen unes cadenes de cinemes que són d'ells o són els principals accionistes, i aquestes pel·lícules avui totes les sales d'estreno, per això els estrenos, abans, per exemple, quan s'estrenava una pel·lícula a Barcelona, s'estrenava amb 2 cines a la vegada, com a màxim, i en canvi avui ho estrenen a 40, 50 i 60 sales, perquè s'ha de fer en 15 dies. Com que tot és a percentatge, que són el 60% de recaptació per la distribuïdora i el restant pel poble. I esclar, això, ai, pel poble, perdó, per l'empresari. I per això en vam estar parlant amb la regidora de Cultura, i vull dir, jo crec que va assumir bé el que jo li deia, i ella ho va comprendre perfectament, que a nosaltres això no ens interessava, perquè amb 5 pel·lícules, com sabíem nosaltres, a l'hora de fer els fulls de declaracions de percentatges i tot això, la gent per quin ens havien vingut, amb 5 de pel·lícules. I crec que nosaltres, jo, la meva intenció, almenys crec que és el màxim de sana possible, que és de donar un dia d'esbarjo en el jovent que els agrada aquest tipus de cinema, que mira, encara que no sigui ben bé cinema, però mira, venen a passar la nit aquí, si no res més. En definitiva, una nit de terror on cal esmentar que l'afluència de públic va ser notable. Esperem que l'any que ve es torni a repetir l'èxit. I què us penseu, que a Cardedeu no vivíem escenes de pànic de veritat? Bé, potser ara estem exagerant una mica, però si més no, podem recordar una de les múltiples bombes que es van posar a l'Institut de Cardedeu als anys 90. En concret, el gener de 1993 va esclatar un artefacte a una de les ales de l'edifici. ¡Qué fuerte! Hola, bona nit. Avui comencem una nova edició del Cardedeu Informatiu i la comencem amb una notícia que, per sort, no és molt freqüent a la nostra vila, com és l'explosió d'un artefacte a l'Institut de Cardedeu. La nit de dilluns a dimarts hi va haver una forta explosió a l'Institut de Batxillerat. Aquesta es va produir en una ala del centre, en la qual no s'hi donen classes. L'artefacte de fabricació casolana sembla que estava format únicament per 750 o 1.000 grams de pólvora conglomerada. Aquesta va ocasionar importants desperfectes en una paret i va trencar diversos finestrals. La forta explosió es va sentir en un radi d'un quilòmetre, de manera que alguns veïns del barri de l'Estalvi ens han confirmat que van sentir l'explosió. Ara per ara, ningú ha reivindicat l'acte i, segons fonts de la policia local, es podria atribuir a un acte de gambarrisme. Dimarts a la tarda es van desplaçar a l'Institut cossos especials de desactivació d'artefactes explosius. Ells van ser els que van determinar les dimensions i composició de l'explosiu.
Segons Francesc Vinyes, director de l'Institut, fa temps que reivindiquen unes valles més altes per guardar més bé el recinte, ja que en més d'una ocasió s'han trobat amb alguns robatoris. També reivindiquen que s'habiliti l'ala en la qual va tenir lloc l'explosió, perquè l'Ajuntament ha hagut de deixar l'edifici annex, on anteriorment hi havia el centre de formació ocupacional, per fer-hi algunes activitats. Un altre aspecte que va poder captar l'equip de Televisió Cardedeu quan es va desplaçar a l'Institut és l'absoluta normalitat dels alumnes i professors, que en un altíssim tant per cent no s'havien ni assabentat que en el recinte, on fan o donen classes, hi havia hagut un acte de vandalisme d'aquestes dimensions.